Aquestes són algunes de les últimes pel·lícules que han doblat i ara us ensenyaré com ho fan. Aquestes caixes blaves que veieu es diuen betacams, que són com cintes de vídeo grans. Normalment així arriben les imatges de les pel·lícules, els documentals i els episodis de les sèries. En aquesta sala és on es revisa que el material que arriba estigui correcte. I amb aquestes màquines es passa la imatge a un arxiu d'ordinador o DVD perquè tothom pugui treballar. Jo d'això no en tinc ni idea, però mola. It's really very simple. I ara pujarem a producció, a l'espai de la meva mare. Veniu. Això és producció. Aquí reben els guions, normalment per correu electrònic. Busquen un traductor i envien la imatge i el guió, perquè ho tradueix al castellà o al català. Un cop traduïts, s'envia un ajustador, que és qui s'encarrega d'adaptar el guió traduït a les boques dels personatges, perquè sembli que parlin ells mateixos. Un cop adaptat, els separen per trossos i marquen el codi d'entrada. Aquests trossos es diuen takes, i així amb trossos petits és més fàcil d'anar doblant i també és una forma de saber si un personatge parla molt o poc. Això ho saben quan ho passen al gràfic. Aquest és el gràfic. I aquí veuen quan té i quan surt un personatge i així després és més fàcil organitzar els actors que han de venir a doblar. I semblava fàcil, ho heu entès? Això és una sala de doblatge. Aquí asseu el tècnic i el director. Això és un faristol. Aquí posen el guió per l'actor. Aquesta sala té una pantalla gran. Altres sales veuen la imatge en pantalles més petites. Ara anirem a una per veure com ho fan. Aquests són el tècnic que grava i el director que diu als actors com ho han de fer. Perquè sigui més efectiu, gravarem tots els animals. Farem una pel·lícula ben original per demostrar que val la pena visitar el zoo. Llavors ho desfarem una mica. Si aquesta sóc jo. Primer, escolten l'original. I tot seguit, ho assajonaré les vegades. Bueno, puguem? Quan s'encén la llum vermella s'ha d'estar molt callat. Xxxt!
Aquí dins? Ai, no, quin fàstic! Què? No, d'acord, d'acord. Ostres, és la segona cosa més fastigosa que he fet a la vida! S'ha equivocat, a repetir-ho. I ostres, és la segona cosa més fastigosa que he fet a la vida! Mira, l'he tret! No ho diré a ningú si tu tampoc ho dius. Mare, ens hem passat de la ratlla. Això és una sala de mescles. Eren uns inútils. Aquí el que s'ha gravat es barreja amb la música i els efectes. No, ja passo. I es nivella tot perquè quedi el més semblant a l'original. I en tot això ja estarà llesta perquè nosaltres la veiem. Que el meu pare ha parlat amb el seu contacte i li ha dit que digués a qui convingués que aquest conflicte ja s'ha acabat. Si haguessis trucat t'hauries estalviat el viatge. No, no tinc els diners. Ja veig que no vas veure el partit. Com pot ser? Louisiana per 3. Teniu, que us vaig ensenyar una cosa. El doblatge per cinema es fa tot igual, però tot és més gran. Me llamo Clint Lockwood y estaba a punto de inventar una máquina que convierte el agua en comida. Steve, mi mejor amigo y colega leal. Steve, ¿piensas ayudarme sin dar la lata? Lata. Estaba seguro. Botón de marcha. Memoria activada. Planos impresionantes. Comienza la nanomutación. Matriz de radiación. Bueno, espero que os hagi agradat molt i moltes gràcies per veure.